Bé, bon dia. Procedim a la presentació del seminari. Unes breus paraules introductòries abans de passar-li la paraula al professor Jordi Casasses. Com s'ha dit, el seminari Josep Puig i Cadafalch i la Mancomunitat s'engloba dins de l'any Puig i Cadafalch que la Generalitat de Catalunya va decidir de commemorar aquest any amb motiu doble, amb motiu del centenari de la seva presa de possessió com a president de la Mancomunitat i també coincidint amb el seu 150è aniversari del seu naixement. Podem dir que president Puig i Cadafalch és el president, no sabem si desconegut o potser poc conegut o a voltes oblidat, en el sentit que en l'imaginari col·lectiu del catalanisme cultural i polític, molt sovint i durant molts anys es va passar de Prat a Macià. Semblava que hi hagués un salt, no? I Puig i Cadafalch, doncs, era saltat, era oblidat, desconegut en bona part. Jo penso que no havia tingut el reconeixement institucional que es mereix i el fet és que durant molts anys el seu bust en el pati d'estrangers del Palau de la Generalitat no hi era, a diferència d'altres que sí van ser i finalment aquest tema es va corregir. Bé, president, Puig i Cadafalch és important sobretot perquè va ser el segon president de la Mancomunitat de Catalunya i aquesta institució va ser la primera que es recupera des d'un punt de vista nacional des de la derrota de 1714 i justament en el bicentenari del 1714 al 1914. I aquesta institució és fruit d'un procés lent, d'una evolució que es va donar al llarg del segle XIX, un procés de recuperació que podem destacar tres àmbits diferents. Una recuperació en primer lloc econòmica i que dins d'aquest món de l'economia va ser per aquest ordre l'agricultura, en segon lloc el comerç i finalment la indústria. Posteriorment va ser una recuperació cultural, amb la represa cultural, la renaixença, recuperar la identitat cultural a través de la recuperació de la llengua i finalment a l'últim terç del segle XIX amb la recuperació política, el naixement del catalanisme polític, 1892 a les bases de Manresa, 1901 la primera victòria electoral del catalanisme, 1914 la Mancomunitat. L'obra de la Mancomunitat, com sabem, va ser una obra molt sòlida i que va posar les bases de la política cultural del catalanisme. I no només per aquells anys, els anys de Mancomunitat, sinó que penso que en bona part la Generalitat Republicana en viuria d'aquella obra cultural i fins i tot ha arribat a l'etapa de la Generalitat actual. Els tres eixos de l'obra de la Mancomunitat, resumint molt, podem dir que va ser el foment del progrés econòmic, una xarxa de carreteres, ferrocarrils, xarxa telefònica, aquell lema de la Mancomunitat, a cada poble un telèfon, una carretera. En segon lloc, apostar per la formació cultural, biblioteques, xarxa de museus, a cada capital de comarca un museu, i les polítiques socials, una creació d'una xarxa d'hospitals a la Casa de la Caritat de Barcelona, per tant, a cada capital de comarca, un hospital. Bé, Puig i Cadafalch, el segon president de la Mancomunitat, com dèiem, va ser un home polièdric, com s'ha comentat anteriorment. Polièdric en el sentit que va tenir una doble vessant, una vessant en primer lloc com a home de cultura, arquitecte. Jo penso que va ser un home que va produir molt, la Casa Ametller, la Casa de les Punxes, la fàbrica Casa Ramona, les Caves Codorniu, el Palau del Baró de Quadres, l'Ajuntament de Mataró, aquesta mateixa casa, Can Serra, com s'acaba de comentar, entre moltes altres, com a arquitecte, com a urbanista, com a historiador i renovador de l'art romànic al Pirineu, les seves excavacions de restes arqueològiques d'Empúries. Home de cultura. Com a home polític, que és on ens centrarem al seminari d'avui, ell va ser regidor de l'Ajuntament de Barcelona, diputat a Madrid, diputat de la Diputació de Barcelona, president de la Mancomunitat, com dèiem anteriorment. Però per molts motius que al llarg d'aquest seminari anirem veient, va ser una persona complexa, a part de polièdrica, complexa, difícil, potser incòmoda per algunes altres persones. Li va tocar viure temps molt convulsos. Posteriorment a la Mancomunitat, la dictadura de Primo de Rivera, la Generalitat Republicana, la Guerra Civil, la repressió franquista. Per tant, uns moments molt complicats, tant a nivell català com a nivell espanyol com a nivell europeu. I a més cal recordar, Puig i Cadafalch viu entre els dos grans de la Lliga,
Prat de la Riba i Cambó. Per tant, el seu posicionament no era fàcil tampoc en aquest sentit. No? Deixem al llarg del seminari per anar veient les llums i les ombres tant de la persona com de la seva obra, no? Però acabam amb aquesta idea. Per què commemorem? Per què fem commemoracions històriques, la d'avui i altres que hem fet i que continuarem fent? No? En primer lloc, jo penso que el primer sentit és donar a conèixer a les noves generacions, en aquest cas, la figura de Puig i Cadafalch. Revisitar-lo, veure'l des de múltiples òptiques, no amagar les contradiccions del propi personatge i les dificultats de l'època, com acabem de dir. Aflorar la persona en tota la seva complexitat. Jo penso que és una manera també no només de conèixer millor la pròpia figura, sinó també de la nostra pròpia història. Hem d'agrair als dos cocomissaris, a Mireia Freixa i Eduard Riubarrera, doncs que ens hagin volgut acompanyar de la jornada, incloent aquest seminari dins del paraigües de l'any Puig i Cadafalch. Els dos directors del seminari, el professor Jordi Casasses i Albert Balcells, a tots els altres ponents que han volgut participar també, Giovanni Cantini, Teresa Navas, professor Josep Maria Roig i Rosic, els membres de la taula rodona que farem a la tarda, Enric Pujol, Joaquim Puigbert, Vicenç Villatoro i la cloenda que anirà a càrrec del diputat de la Diputació, en Jaume Ciurana. Bé, moltes gràcies, perdó. Només comentar que hi haurà un canvi en dues ponències. Si teniu el programa, a les 11, la ponència de les 11 anirà a càrrec de Teresa Navas i la que es feia a les 11, professor Casasses, passarà a 12:15, com estava previst. És a dir, canvia l'ordre de professor Casasses a les 11 per Teresa Navas a 12:15. Molt bé. Dir per acabar que després de cada intervenció de cada un dels diferents ponents farem un breu col·loqui, que com que hi haurà poca estona, doncs replegarem les preguntes que hi hagi i així jo penso que incentivarem més la participació i aprofitarem molt més el temps. Bé, moltes gràcies per tot i té la paraula el professor Jordi Casasses, que agraïm molt la seva introducció i la seva participació en aquest seminari. Gràcies. Moltes gràcies, no sé què dir, perquè després de la ponència de la doctora Freixa i d'aquesta intervenció d'ara, simplement dues idees que em semblen interessants de destacar. Primer, ens convoca Puig i Cadafalch, però penso que també ens convoca un corrent, que és el noucentisme, i després ens convoca una institució, que és la Mancomunitat, i el primer òrgan de govern unitari català des de 1714. Per tant, ens convoca una cosa molt plural, ens convoca una cosa molt rica històricament des de tots els punts de vista. Després, ja s'ha dit, ens convoca Puig i Cadafalch d'una manera molt central, no? I sempre a l'ombra de Prat de la Riba. Prat de la Riba va tenir la desgràcia de morir molt jove, i va tenir la sort de morir abans del Sidral. I per tant, en aquest sentit, tenim ara sempre aquesta figura a dalt dels altars, no? Però hi va haver molta gent, per sort d'ella, no? Que va viure més, o que era més jove i va viure més anys, i li va tocar viure uns moments, i aleshores aquests moments tan difícils per la història del país és... A vegades nosaltres ara busquem, amb aquest cuento d'això de la memòria històrica, busquem imatges, no? I busquem el pur, i ens oblidem de la vida, ens oblidem de la història. No? I sempre a mi em fa molta gràcia això de persona polièdrica, el Puig i Cadafalch, polièdrica i controvertida. I és clar, la persona que no és ni polièdrica ni controvertida és un zero a l'esquerra, no serveix per res, perquè és aquella persona que diu és que jo tinc 70 anys i penso el mateix que els 18 anys, no? I penses, joder, quina pobre individu, no? Però és clar, aleshores, això és la mateixa existència, és la vida, és,
i una persona, és igual, ja ho anirem veient durant el seminari, no? Sempre es parla, no, del mal caràcter, no? I és clar, i aquí es carrega mossèn Alcover, el Torres Garcia, Déu-n'hi-do, no? O el Xenius, no? Però la culpa és del Puig i Cadafalch, vull dir, és aquestes coses que ara estem molt acostumats a la política actual, que funcionin també, no? I després la traïció, perquè es ven la mancomunitat, i aquí jo penso que hem d'intervenir els historiadors, no? Per parlar d'aquest tema, és el que deia jo abans, no? Si has de viure en unes circumstàncies determinades... Una cosa que volia dir, a vegades es confon els historiadors amb els jutges, que ara estan de moda, i l'historiador no és jutge, l'historiador explica. Després, com a ciutadà, pot tenir el seu criteri, però la judicialització de la història ha sigut un dels grans pecats de la història en el segle XX, el que ha fet malbé la història en el segle XX, que s'ha convertit en ideologia i com a doctrina ha judicialitzat. El que no li perdono és el de les dones, això sí que és imperdonable i, per tant, això al marge. Però les altres coses, diguéssim, ja mirarem de perdonar-li. I després, una idea que s'ha dit i que em sembla fonamental, com a historiador, en aquest cas parlo, i em sembla que parlo també de l'Albert Balcells, que és anem treballant els historiadors, no es pensin que no ho fem, anem treballant, però els esquemes explicatius de la història de Catalunya sempre són els mateixos. I tard o d'hora ens morirem, ens jubilarem del tot, ens morirem i tal, i seguirem igual i passarem la torxa als altres, però tard o d'hora s'ha de canviar una mica l'esquema interpretatiu de la història de Catalunya, perquè des que els anys 60 se'l van reinventar després de la gran crisi postguerra civil, per intentar surar i sobreviure, fins ara han passat moltes coses, però s'ha investigat moltíssim. I, per tant, jo penso que s'ha de començar a retocar. I aquí potser els historiadors fallem en la nostra relació amb l'escola, amb el segon ensenyament, amb l'escola, i que moltes vegades el que hauríem és d'implicar-nos més a fons perquè aquesta cadena es recomposés i es recomposés amb uns aires una mica més de segle XXI, encara que als anys 60 s'havia de reaccionar contra una dictadura i ara s'ha de reaccionar contra una altra, però això és un tema del país que el portem, però almenys evolucionar l'esquema històric. Jo penso que aquest simposi o aquest seminari hauria de contribuir, si més no, a dipositar uns materials que quan els sindicats de l'ensenyament ens deixin els puguem reinvertir en l'explicació històrica. I espero, en aquest sentit, de la col·laboració entre els estudiosos del públic i la gent d'aquí perquè puguem realment avançar. Res més, moltes gràcies. Gràcies.